Pràctica 1. Èmfasi. Com més alt, més animal. De Joseps, Maries i ases n'hi ha per totes les cases. Per Nadal, cada ovella al seu corral. Dos galls dins un galliner no canten bé. Velocitat. En Ferran Ferrer feia fum i foc Ferran Ferro fort. Visca al bosc i busco vesc i visc del vesc que busco al bosc. A pic xic, escala no cal, a pial, escala cal, si cau, du-li. En Panxa li va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Panxo li va dir en Pinxo, punxa'm, però de panxa no. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'una heretge. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat, que encara penja. Una gallina xica, tica, mica, camacurta i ballarica. Va tenir 3 pollets, xics, tics, mics, camacurts i ballarics. Si la gallina no hagués estat xica, tica, mica, camacurta i ballarica, els 3 pollets no serien xics, tics, mics, camacurts i ballarics. Entonació. Tinc mal de cap. Des de la camisa a l'armari. No m'agraden els gelats ni les llaminadures. Escolta! Sense ulleres no veig la lletra petita. No t'ajupis, aixeca't. Pràctica 2. Text 1. Molt distingit imbècil. Mira. Albert, tens gairebé 40 anys i encara et comportes com un nen malcriat. N'estic ben farta. Passo de tu i de les teves manies. Passo de tu i dels teus problemes. Passo de tu i dels teus pares. Passo de tu i de tota la teva punyetera vida. Ho entens? Passo! Text referenciat. Per això em dol que es malparli per sistema dels meus estimats mestres, que no són tots els que cobren per fer-ne, esclar, sinó els que en són, els que sumen a la professió les 3 paraules del títol, els que mentre molts pares se'ls imaginen en una platja de Hawaii són tancats en alguna escola d'estiu, fent formació, buscant eines noves, mètodes més adequats. Carles Capdevila, Diari Avui. Il·lusió, vocació, passió. 7 d'abril de 2009.